Hola a tots, ja tornem a tenir aquí un nou recull de vídeos de l'Olimpíada Escolar a casa. Els nostres nens i nenes han hagut de renunciar enguany a participar en les diferents lligues i competicions, però en cap cas ho han fet, a passar-s'ho d'allò més bé practicant la disciplina que més estimen a casa seva. Com el Bruno i l'Òscar, que aprofiten el bon temps, surten al jardí a jugar a tennis, però amb raquetes de pàdel. Que curiós. Aquí tenim a la Júlia, una gimnasta del Club Natació Reus Ploms, a qui la situació d'excepcionalitat no li ha permès finalitzar la temporada. Ens explica que enyora molt a les seves companyes i que per no perdre la forma entrena a casa, però d'una manera ben diferent. Mireu que bé que ho fa. I aquí tenim el Biel Rega, qui ens ofereix una lliçó magistral de natació. Goita, que bé que s'ho passa. Soc el Biel, tinc la classe i entrem a casa. Dos, tres... L'Arlet també sap distreure's amb ben poca cosa. 7, 8, 9, molt bé! Hola, sóc la Ona i tinc 6 anys. Vaig al Joan Rebull de Reus. L'Ona i l'Èlia saben què és el treball en equip i ens ho demostren en aquest vídeo. Hola, me dic Maria Martí Miró i vaig a la classe Estel de l'escola Montsant de Reus i avui faré un repte de ficar peluches a una capsa amb els peus. I acabem amb l'originalitat de la Maria Martí, qui ha decidit posar ordre als seus peluixos mentre fa esport. Maria, ens has donat una gran idea per convertir en divertides totes aquelles obligacions que sovint ens fan una mica de mandra. Segueix així. Nosaltres ens acomiadem avui i ens veiem a la propera. Salut i esport! 4 Y sí.